Els Puig Garcia podria ser una família catalana com qualsevol altra. Per aquest documental, el grup de teatre amateur Collonaca de Terrassa els hi ha donat vida. Els Puig Garcia són conscients de la importància de portar una alimentació sana i equilibrada. Per això, miren de seguir tant com poden els consells dels metges o els que els arriben pels mitjans de comunicació. Està bo. Però saben els Puig Garcia que darrere de molts productes aparentment sans s'amaguen uns tòxics que poden ser perjudicials per la seva salut? Saben ben bé què? La dieta, sens dubte, és la via d'explosió més important a qualsevol tipus de contaminant. O sigui, jo diria que entre el 95, 97 i 98% i més i tot dels contaminants que rebem diàriament ens venen a través de la dieta. Jo el que veig és que la meva població està fins aquí dalt de tòxics. I em sento també jo una mica culpable de que potser durant anys he estat col·laborant amb envenenar gent amb tot el que jo he venut. Si tinguéssim una evidència científica de que un determinat producte és molt contaminat, està molt present als aliments, es legislaria. Per tenir tots els aliments, tota l'època de l'any i amb abundància per tota la població que som, això vol dir que s'han d'utilitzar uns sistemes que no són els tradicionals. Convivim amb els contaminants. És un microenverinament que està afectant a molta gent que ni se n'adona i que mai se n'adonarà i que molts moriran sense saber-ho. Jo no crec que hi hagi una indústria que vengui un producte que sàpiga que és cancerigen. Sincerament ho crec. És a dir, que arribar a pensar això és tenir una ment una mica rebuscada. Tenim un nivell de seguretat alimentària que no podíem haver imaginat els nostres avis i besavis. ¿Sabía usted que el insecticida DDT descubierto en Suiza hace 7 años constituye uno de los más grandes inventos actuales? Y ya en plan técnico, les diremos que el DDT es un producto orgánico de síntesis que produce la muerte de los parásitos por parálisis de los centros nerviosos. El DDT es inocuo para los seres humanos y los animales domésticos, pero aplicado a los muebles no queda ni una. Als anys 50, la modernitat arriba al camp a cop de pesticides. S'exporta el model americà de maquinària i plaguicides i l'agricultura s'industrialitza. Productes com el DDT fan que es perdin remeis i tècniques de tota la vida, amb la promesa de butxaques plenes pels pagesos i panxes tipes d'aliments barats per a tothom. Però el miracle va mostrar l'altra cara. Les plagues es van anar fent resistents i els pesticides han deixat el seu rastre de malalties i contaminació.